Índoles pel València, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia, amigues i amics de Píndoles pel València. Ja estem immersos en el mes d'abril i volem recordar d'on provenen els noms dels mesos en aquest article de Jordi Badia i Pujol, curiositats, certeses i incerteses sobre l'origen dels noms dels mesos de l'any, publicat a VilaWeb. L'escoltem amb la veu sintètica que ens llits els articles de VilaWeb. Abril, abril ve del llatí aprila, d'origen incert. Alguns autors llatins creien que venia del verb aparire, que volia dir obrir, cosa que hom relacionava amb la idea de l'obertura de la primavera. Però més aviat sembla que té relació amb el nom de la deessa grega Afrodita. Afrodita, nom que prové de l'etrusca pru. Doncs bé, ja tenim una aproximació de què és el que significa o pot significar el nom del mes en què estem, el mes d'abril. Índoles pel València. I així volem recordar-vos dites referides al mes d'abril a través del web socpetit.cat. I ja que parlem de dites, doncs resulta que efectivament hem tingut la Pasqua el mes de març, encara que fos el dia 31, el darrer dia del mes. I, curiosament, així tenim una dita, una expressió, un proverbi, que fa referència al fet que la Pasqua caiga el mes de març. Diu, Pasqua marçal porta mal any, o Pasqua marcenca fam primerenca. I si busquem en un altre web ben interessant que es diu Paremiologia Catalana Comparada Digital, trobarem que aquesta referència a el fet de que la Pasqua marçal tinga mal averany, siga un signe d'alguna manera de mortaldat o de fam, almenys antigament, i per moltes raons que podíem analitzar, doncs resulta que s'extén arreu dels països catalans. Per això, les persones incrèdules en l'existència dels països catalans així tenen una prova evident que els països catalans existeixen en termes també de proverbis, de dites, d'expressions que han sigut tradicionals, sobretot en el món del camp. Per exemple, així hi ha expressions com Pasqua marçal, mortaldat o fam, que es diu a Otos, o en altres llocs del País Valencià, com Albal o Muro, a l'Horta o al Comtat, o bé expressions semblants també a l'Alcoià o a la Catalunya Nord, fins i tot al Pont de Suert, a l'Alta Ribagorça, una comarca ben al nord de Catalunya. És a dir, els països catalans existeixen i una prova ben evident és la que tenim ací en este web Paremiologia Catalana Comparada Digital. El projecte és la versió en línia del buidatge asistemàtic iniciat a partir del 1997 de totes les fonts fraseològiques escrites, orals o digitals que conformen la base de dades de treball i d'investigació del paremiòleg català Víctor Pàmies i Riudor, Barcelona, 1963. És un web fantàstic perquè així teniu les formes de cerca possible de qualsevol terme, qualsevol paraula, i per tant que a partir d'ací vos eixiran quantitat de refrans, proverbis i expressions tradicionals que tenen a veure amb la paraula que hem escrit. Teniu també les instruccions d'ús per a fer més fàcil la cerca d'expressions i dites. I ja que estem en el terme, què significa paremiologia? Paremiologia, segons el Diccionari Normatiu Valencià, és la disciplina que s'encarrega de l'estudi de les parèmies. I ja una vegada posats, què és una parèmia? Parèmia. Una parèmia és un proverbi. Proverbi. És a dir, una màxima o dita, especialment la que conté una ensenyança. I ja que estem en les parèmies, en els proverbis, en les màximes, doncs tornant al mes d'abril, en comentem dues, una de molt tradicional, que és a l'abril aigües mil, i una altra amb una càrrega ideològica o social molt més forta. Abril i senyors, tots traïdors. Índoles pel València. I volem recordar-vos també que el pròxim dilluns, dia 8 d'abril, és el Dia Internacional del Poble Gitano. És una jornada dedicada a la cultura gitana i a la conscienciació dels problemes a què s'enfronta el poble romaní. Només volem recordar-vos que, efectivament, també els gitanos parlen català. Hi ha gitanos que parlen català, que parlen valencià. Així vos deixem un parell de webs, un parell d'entrades a la Viquipèdia que ens parlen dels gitanos i en els quals podreu trobar informació sobre el que vos comentàvem. En concret, este que parla dels gitanos catalans de França.
També volem dir-vos que hi ha un vocabulari en imatges català-romaní que està publicat el 2020 per la Generalitat de Catalunya i que ens apropa a això, a la correspondència entre els termes en català i els termes en romaní, en caló, la llengua que parla el poble gitano. Un treball extens i ben interessant. I un dels barris de Barcelona on més població gitana parla català és justament el barri de Gràcia, on va néixer el grup Sabor de Gràcia, liderat per Antoni Sicus Carbonell. Així tenim un moment de la intervenció de Sabor de Gràcia al concert per la llibertat al Camp Nou el 29 de juny del 2013. I per mi, com a gitano català del barri de Gràcia, és un autèntic honor i un plaer estar aquí, perquè els gitanos catalans també tenim dret a decidir. Voldria dedicar aquest tema a tots vosaltres, però en especial als gitanets que el 1425 van arribar per Perpinyà i van fer de Catalunya la nostra terra i el nostre país. Visca Catalunya lliure i els gitanos catalans lliures! Ole! Bé, doncs, vos deixem l'enllaç perquè pugueu gaudir d'esta interpretació de Sabor de Gràcia en el Concert per la Llibertat de l'any 2013. Índoles pel valencià. I per acabar avui el nostre programa, vos desitgem en calor s'estipentalí, que significa salut i llibertat. Que tingueu una bona setmana. Índoles pel valencià. Una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent.